Bon dia. Em dic Miquel Fuster. Cada dia somiava en la clau de la meva llar. Estic segur que tu ets clau per canviar la seva situació. Hola, bon dia. Soc el Jordi. He deixat de viure al carrer. Sembla impossible després de tant de temps. Ahí està. Hola, bon dia. Soc el Martí. Sembla impossible després de tant temps. Sentim-me ignorant. Recuperaré la meva intimitat i ja no hauré de rentar-me en públic. Cada vegada pitjor. Hola, sóc l'Enric Molina. Deixaré de recórrer tota la ciutat per a sobreviure. Cada dia somiava amb la clau de la meva llar. He deixat de viure al carrer. Sembla impossible. Després de tant de temps, sentim-me ignorat. Ja no em faran por els dies de pluja. Deixaré de recórrer tota la ciutat per a sobreviure. No tornaré a orinar al carrer, mort de vergonya. Recuperaré la meva intimitat i ja no m'hauré de rentar en públic. Per fi, dormiré tranquil sense que em desperti la vida nocturna o algú per humiliar-me. Cada dia somiava amb la clau de la meva llar. I ara que ja la tinc, només puc pensar en les centenars de persones a Barcelona que no la tenen. Estic segur que tu ets clau per canviar la seva situació. Sisplau, col·labora amb ningudorminalcarrer.org. Arrels Fundació. Aquesta falca radiofònica l'hem gravada íntegrament al carrer. Mira com ho vam fer al nostre YouTube.